Molt bona tarda a tothom, jo sóc Àcid Presto i res, vull presentar aquest canal que jugarem a Magic the Gathering Arena i intentarem penjar diversos vídeos on bàsicament seré jo jugant i ens ensenyaré decks, intentarem ensenyar diverses combinacions divertides i res, al cap i la fi és un lloc on jugarem a Magic comentat en català i intentarem passar-nos-ho bé. Jo fa bastant que hi jugo Magic. De fet, als meus inicis vaig començar amb una altra plataforma que es deia Canvia Cartes i consistia que feies partides però amb una plataforma molt més precària, diguéssim, i les cartes doncs les havies d'anar girant tu, totes les coses havies d'anar escrivint pel xat, tu havies d'anar comunicant amb l'oponent constantment i quan vaig descobrir al cap d'uns anys que hi havia una plataforma feta per Magic vaig flipar amb colors. Vull dir, el Magic Arena és un gran avanç dintre el món de Magic. Ja que ens anem fent grandets i clar, petits tothom va jugant amb els col·legues, així a l'hora del pati, que quedem després per jugar, però clar, ara que ens fem grans costa més i ara, hòstia, amb el confinament, clar, vull dir, no haguéssim jugat res de Magic. I clar, és una eina meva, tu estàs a casa, sentat al sofà, li pots anar cardant a partides, també vas veient coses i sobretot el que va millor és per aprendre a jugar a Magic. Vull dir, si una cosa he après és a professionalitzar els meus moviments, aprendre nous decks, a veure cartes, tot i que comporta un cert sacrifici perquè has de dedicar hores constantment per aconseguir les cartes, ja que no et regalen res, però bueno, un cop estàs una mica avançat, li cartes una mica de bici cada dia i vas podent fer decks i pots competir, és lo maco. I res, per introduir el meu nou canal intentarem fer alguna partida. Què els porto avui? Avui començarem amb un deck que es diu Niwera, l'he anomenat així, i en aquest deck és un blau-blanc i que consisteix en aguantar els primers torns com puguem. Aquí tenim moltes spells, diguéssim, per a fer scries, per removals, counters, i què consisteix? Tota la cira que té el blau-blanc per aguantar els primers torns i un cop estem amb els 5-6 manàs, començar a fotre merda allà per acabar guanyant amb el Dream Traveler, amb el Sublime Epiphany o qualsevol d'aquests 5 totxos que tinc aquí. Vale, és un deck força eficient, a mi m'agrada molt, ho haig de dir ja, només començar, que m'agrada molt el blau-blanc. Són dos colors que em van atreure, va ser el meu primer deck que així és una mica en sèrio, vaig fer aquells dos colors i per això us l'ensenyo, bàsicament. Res, farem una partida de prova, a veure amb què ens trobem avui. Ara mateix no sé quin tier estic, em sembla que és el tier Platinum Tier 3. Encara queda per al mític, vull dir, si arribem, perquè aquesta temporada no sé si tindré gaire temps per jugar, però bueno, sempre es tracta d'anar-hi amb ganes de passar-t'ho bé i ja està, i a veure què passa. Avui he fet unes quantes partides, mentre estava provant ja quin programa gravava i tot, i tio, i ara estic fins als collons que em toquin rogis. Espero que aquesta partida de presentació almenys no em toqui jugar contra els putos vibroners. A veure, tenim una mà 7 cartes, tenim aquí una de Scry, aquesta força bé, no tinc la isla, però provarem sort, perquè anar a 6 amb aquest deck ho pots fer fàcilment perquè tens molta cosa de Scry i de robar cartes, però no ho recomano gaire, anar a 6 i més ara, com mira, Vibron amb l'Urrus. Vinga, fot-li, va. És divertit. Bueno, jugarem això, segon torn jugarem el Plane i després els Army Prize. Aquí jo faig servir un assistent per jugar, el vaig activar perquè moltes vegades em molesta. Vale, no m'ha vingut manà. De què es tracta aquest deck? Bàsicament, arribar als 6 manàs. Com s'arriba? I de tant que no et facin buidar el teu deck. Farem Scry 2, si ens el deixen fer, ara ens tirarà aquella
la Rouge en Flash, que et fa buidar les cartes i a tomar pel cul l'Scry. Però bueno, amb alegria i il·lusió. Vinga, un altre Scry. Què volem al manar? Ho posem aquí dalt. Si no pot ser, no pot ser. Ens haurem de conformar. Si veig que dona molta sida ja li consideré i en fem una altra, però de moment no ha jugat, bona senyal. Ja si no és un puto... un puto roig. Vamos, és el d'encantaments, vale. Amb el Hateful, Eidolon, veus, encantar les criatures. Oita, mira, m'ha fet una 4-1, ja m'ho fot una altra, a tomar pel cul, i la carta. Però bueno, mira, ja et dic, aquestes criatures al principi són més per tocar els collons que no pas per res. Ja veus, ja tenim els 3 manars que volíem. Després, al següent torn, tenim aquella, tenim això per contrarrestar, per tant estem bé. Passem i ja veurem què ens planteja. Aquest deck, ja et dic, va força bé contra el d'encantaments que jugué, que bàsicament estan removals. Jo en removals el guanyo de pallissa. Mira, es posa l'Urrus i res, esperar. I res, això que tenia aquí abans, aquí dalt que us veia, és una cosa que va força bé. Mira, fa poc que me l'he posat, però va força bé per... Espera't, ja... Entra o no entra? Ep! Sí, entra. Ja, si veieu alguna mica de lag, és normal perquè a casa meva tenim un internet de merda. Però bueno. Les dues cap avall, anem pel manar. Nosaltres manar o res, ara al principi d'aquest deck. Crac, crac. I passem. Em tirarà un removal, segurament, però bueno. Ara es tracta d'intentar aguantar com sigui fins al 6è manar. I els que us comentava, això d'aquí dalt, veus? Per exemple, jo puc veure quines cartes té l'oponent. Quines ha jugat de moment, vull dir, no te les dirà, òbviament, no te les dirà totes. Ah, mira, pumba, pelaca. Que em traurà l'Àngel? 5-5, sí. Vale, no passa res, perquè aquests en tenim molt. Però bueno, intentar pel següent. Removal, a la cara, pum, i robes. Es tracta de tallar-li la corda. Vull dir, el que li tallis la corda amb aquest que no pugui robar, ja està, mira, vale, el 5è manar. Ell sap ara que tenim un removal, per tant, no el tirarem, òbviament. Esperarem. Ara, si ens tira una criatura li fem counter, si no farem Scry amb la terra. Això ja ho trec perquè molesta bastant. No et vas distraient i a vegades fas algun error per culpa de les lletres. Més que res, jo m'he instal·lat aquest assistent per poder veure les meves estadístiques en què jugo. No li faig counter això bàsicament perquè això si us dona el cementiri em crea una 5-5 que em vala, per tant no interessa. Deixem que estigui viva i ja està. Ha intentat que piqués a l'AM, però no ho ha aconseguit. De moment estem bé, mira, 18. I un altre removal. Faltaria el següent manar per poder jugar al Sublime Epiphany, però bueno. De moment, mira, tiro el que em tiri, li tiro això. El Lurrus no el jugarà, òbviament, perquè tinc l'Ascendance Crater. Per tant, esperem. Entre una cosa i l'altra se m'ha saltat fer l'Scry. Ara que me n'adono, veus? Tant parlar a vegades et distreus. Però bueno, no passa res, és totalment normal. I per un Scry 2, mira, m'ha tocat un negate que segurament ja l'hagués agafat. A veurem què em juga, perquè clar, ell deu tenir uns removals aquí que flipes a la mà, no hi ha res que remoure, per tant està així. L'Urrus no el pot jugar, per res, se'm anirà picant. Pica. De què es tracta? Doncs jo també renomar la mà, que les cartes que tingui que no me les vegi. Ara sí que el fem, l'Scry. Perfecte. Un altre Elspeth, vinga, va. No té coses cares, no ens interessa Elspeth. Ara necessitem bitxos. El mana aquest ens va estupendo. I crac. I vinga, bueno, que vagi picant de 2, si vol. Nosaltres estem bé. L'Urrus no el jugarà. Això té pinta una partida una mica llargueta, però ja veureu. A nosaltres sempre ens va millor que sigui llarga. Ara ja sap que tinc 6 manars, que li puc contrarrestar qualsevol cosa que em tiri.
òbviament no ho faré saber el Sublim a FIFA ni per contrarrestar-li la merdeta tenia els altres dos counters negate i sense scatter. Esperarem a veure què fa. A vegades la gent pensa massa i dic, collons, si t'has jugat contra un deck de counters no li tiris res. Vull dir, espera de tenir més mana, tenir combinacions de jugades, ja ho sé que toca els ous a vegades jugar contra counters aquest, però toca més els ous jugar contra Teferi. A ells sí que tocava els ous. I jo això ja no ho jugo. Vull dir, abans quan hi era, tampoc jugava. I ens quedarem aquest. Ja tinc els 6 manats que volia. Per tant, crec que no en vull més. Vull coses per poder quedar-li xitxa. Vale. I de moment estem bé. Ara quan m'ataqui començarem a veure. Per què jugo a la deck single? Perquè té flash, 2-2 i perquè vola. Brutal, vull dir, 3 manats és una comú. Jo la vaig veure, vaig jugar un draft amb ell i va ser bastant clau per guanyar algunes partides. Vull dir, en sèrio em treuràs una de 2 per 3 manats. Vull dir, ara, quan tinc 6 manats, ja has d'esperar que et tregui alguna cosa, saps, en flash. Però bueno, em sembla que ell, de les coses que m'ha vist, no res té flash, per tant, segurament em farà un altre atac. Per tant, esperem que m'ataqui i vinga, va, tomar pel cul. Deck single, taranys amb patates, jo crec, a no ser que tinguis algun removal fresc a la mà, no. No el tens. I si té algun removal, després em traurà el Lurrus. Allò. Ah, me l'intentes colar. Però va, tia. Cola-me'l, però després ara em jugarà el Lurrus perquè tinc un manar, òbviament. I se'l tornarà en joc. Què passa? Què passa ara aquí? Ara ell pot fer això, però jo després li faig removal directe. No sé si li interessa. Eita, en juga un. Se la jugarà o què? El jugarà o no? Aquí està la clau. No, no se la juga. I roba carta. Perfecte. Vinga, un altre d'aquests. Clar, el deck es tracta d'intentar jugar a la 5-5. Què passa? Ha vingut l'amiguet. Un amigo viene a verte. La win condition d'aquest deck, Dream Trawler. Boníssima. Bueno. 3-5, bola. Cada cop que roba una carta més 1 més 0. Quan ataca robes una carta. Què fa? Accelera el mazo. I per mi l'habilitat més guapa de totes, que és l'última. Que descartes una carta i guanya Exprof. L'has de tapejar en moments clau si tens poca vida, putada. Però bueno, igualment és bastant win condition. Què, em tires d'això? Mira, conya, descarto Staggering Insight. I en realitat, com se m'acudia fer un deck blau-blanc? Doncs pel Staggering Insight, que és una carta de 2 manars, més 1, vínculo vital, que què fa? Pues que cada cop que fa mal robes una carta, brutal. Vull dir, la jugava abans que hi hagués el Dream Trawler, abans sortir el Dream Trawler vaig ja ser meu, ara en pica de 3 me'n vaig a 10, però bueno, no té més removals, ara jo li cardaré de 5, t'ho vaig explicant, se t'ha acabat el riure ja. Pues vinga, comencem, Dream Trawler, què és Dream Trawler? És galeta de la bona. I ara anirà perdent mica en mica. Què faré jo? Que tiri counter, em copio el Dream Trawler, robo carta i l'envio qualsevol perí de la mà. Així de fàcil. Vull dir, una carta brutal. Prefereixo esperar i poder-li fer counters, la veritat. Al final del torn em faig una sublime. Si no em jugo el Lurrus, vull dir, no me'l jugarà, sap que tinc counters, saps? Està bastant fos. No té cap terra, cap castell que li pugui fer robar cartes. Com podria gastar aquestes? No sé si li convé. I intentarà jugar? No crec. Sap que tinc 2 counters a la mà. Està bastant fos. Encara que tingui 11 i ell 31 vides, d'aquesta partida ja la tenim més agafada pel mànec que mai. Aviam què fa, perquè a mi això em fa molta ràbia. Si saps que vas a perdre,
Però amb dignitat, no passa res. Vull dir... No passa res. Vull dir, has perdut i ja està. Te la torno a lavar. Faig una còpia i robo una carta. I és que... I jo moltes vegades, vull dir, contra agros, pues, rebenten els Freestores. Pues mira, m'aguanto, i tomar pel cul. I ara què passa? Que tinc dos Dream Trawlers aquí, frescos. I pim. Què podem fer? Pues, podem robar una altra carta. I si surt un counter ja de pas, jo què sé, mira el counter. La tassa, intervention. I robem el counter. I robem una altra carta. I ara què passa? Que en robem dos més. I vinga, el combo està servit. Dream Trawler i xixi. Vinga, ve removar els pam. Una 7-7, dos 7-7s. Que et rebenten... Paf! Mare de Déu, jugo el manar per no haver de descartar. I aquí està la partida. Està 17, òbviament, vull dir... Ha de tenir molt bona sort. Vale. Hem vist que s'ha retirat, perquè és un deck molt agro, si no actua bé els primers torns, pues se'n va tot el carajo. Pues res, si us sembla, avui ho deixem aquí. Ja aquest vídeo per introduir el canal està força bé. Sapigueu que aquí hi haurà vídeos en català, comentant Magic. I a veure si em puc penjar algun altre. I que gràcies per escoltar-me i fins aviat. Adeu.